No sé, falten 2 per les 3. Arlequina! Què? Les veles! Què? No hi són. O què? No, no hi són. Ja ho sabies. Arlequina! Què hi ha ara? Què hi ha ara? Què hi ha ara? Què passa? Què passa? On són les veles? A la bodega. Eva? Arlequina! Què hi ha? És que no està mai content. Què vol? Porta les veles! Ara mateix? Sí! Aquí? Sí! Ah, pensava que els creuers de luxe eren altra cosa. És que és... Porta des que era petit al costat meu. I no hi ha manera. És un dropo! Aquí està! Aquí està! Arlequina! Això què és? La vela. Vela? Sí. Això és una espelma! Ah, és veritat, és una espelma. Això te passa per no tenir el nivell C de català! Compte, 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 que el nivell C el tinc. Me'l vaig treure a Múrcia, que era més barat i més fàcil. És que no cridi tant que se li secarà la boca. Arlequino! Què? Que no veus que si no arribarem mai a destí? Destí? Ah, que tenim un destí i tot! Hòstia! Clar que tenim un destí! I quin és? Pensa! Estem en un vaixell, al mig de la mar. No hi ha res durant 3 mesos. Ah! Vostè vol anar a una illa? Ostres, a una illa! Ah! Clar, se n'anem a Eivissa a ballar amb les guiris. No! No! Ah! És clar! Se n'anem a Mallorca menjant saimades. No! No! Ai, pillastre, pillastre! Se n'anem allà al Perejil a triscar unes cabres, Arlequino, que hi ha nens petits! Ah, no, jo prefereixo les cabres, ja ho sap bé. Arlequino! No cridi que se li secarà la boca, home. El nostre objectiu Quin és? és... Ítaca. El què? Ítaca! Ita què? Ítaca! Ah, se vol ficar un tatuatge! Què? Allà trobarem un galeón espanyol que ens farà rics! Com que ens farà rics? Sí, desfaltarem, esfonçarem i ens quedarem el tresor! Un galeó espanyol? Però, senyor, els espanyols tenen molts de mala hòstia! Però no et preocupis! Si ens aixequem ben d'hora, serem invencibles! Invencibles? Sí. És una mica tard. Potser que em vaig a dormir per demà aixecar-me d'hora. Què veia allà? Però sí, És una nena! Vine aquí! Mira! Arlequina! Què passa? Ja tenim un regal per l'arquebisbe quan arribem! Capitão! Capitão! Què passa? Una illa! Una illa? Sí! Hi ha un nom! Un nom? Cati! Cati? Això no surt al Google Maps! Tiaca! No. Siati! No. Ah! Itaca! Ítaca! Sí! Hem arribat! Sí! Però hi ha un problema. Un problema? Hi ha un galeó espanyol barrant el pas. Un galeó espanyol? Sí! Tots espanyols sempre igual! Hem de preparar els canons! Els canons! Vinga! Dels canons, des de lluny, els sorprendrem! Sí! Els canons! Número 1! Quins canons? Preparat el canó número 1! Sí, preparat! Foc! N'hi hem donat! Jo diria que no, No, quina llàstima! Vinga! Canó número 2! El número 2? Preparat! Bueno, ai!
abandonat? No. Tampoc! Mala sort. Potser que ens n'anem. No. Fem el tercer. El tercer? Sí! Bueno, què farem? El número 3. El tercer. Au. Preparat? Vinga. Foc! Pum. Què fots? Canó número 3. El canó número 3? On són els canons? Que no se'n recorda que els vam haver d'empenyar amb les veles abans de marxar per pagar el barco, home. Me cago en Déu la hipoteca dels collons. No s'enfunda! Bueno, ara mateix. L'espasa! La tinc allà. Em fa una mica por, això, I a més se m'ha enredat aquí. No. Bueno, va. No té punta, tranqui. Bueno. Ara arribem a prop dels espanyols. Ja estan aquí. Ui. Aquest vaixell és una mica més gran del que pensàvem. És molt gran. Mare de Déu, és una cuirassat d'aquests. Hola! Que hi ha algú? Com? No, ell, que vol abordar! Sí, que vol abordar... Si l'has estimat, tu! No, jo... Cabres? No en conec cap de cabra, jo, no. Em sembla que ens miren malament. Saps què crec? Què passa? Que això... Em sembla que ha arribat un canvi de cicle. Sí! Hem de canviar l'estratègia. Yo soy español, español.